Avui volíem parlar de Joan Fuster i ho farem amb l'Antoni Martí Monterde i amb l'Antoni Rico Garcia, que ens acompanyen aquesta nit al Plató del Mestres 24. Com estàs? Com esteu, Antonis? Amb ell de tant en tant l'anem veient. Tu és el primer dia que et saludem, perquè tenim una feinada aquí al damunt que no ens la traiem de les mans. Vegeu-vos que tot això és Joan Fuster. Clar, és Joan Fuster vist pels altres i hem parlat per ell. Ara ho expliquem, això, perquè val la pena explicar-ho i estem molt contents de poder-ho fer al Mestres 24, perquè és que l'any que és a punt de començar, aquest 2022, commemorarem el centenari del naixement de Joan Fuster i el 30è aniversari de la seva mort. Per començar a escalfar l'any, per començar a preparar el terreny, també és any ferreter, també en parlarem, i demà parlem de Joan Triadú, perquè també és any Triadú aquí al programa. Ens acompanyen l'Antoni Martí Monterde, escriptor, professor de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada de la Universitat de Barcelona i autor de la selecció i pròleg de Joan Fuster, figura d'assaig, i Joan Fuster, la paraula assaig. I també l'Antoni Rico Garcia, historiador i antropòleg, que acaba de publicar l'assaig Joan Fuster i el pensament nacional entre el problema i el programa. Bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Parleu de reivindicar la figura de l'intel·lectual més decisiu de la segona meitat del segle XX i el detonant de la forma que ha pres en el darrer mig segle la cultura catalana. No sé si hem de tornar a explicar tot, perquè s'ha de tornar a explicar tot. Què és el fusterianisme? El fusterianisme, la veritat és que no crec ni que existeixi. Senzillament existim una sèrie de gent que llegim Fuster perquè en Fuster vam aprendre moltíssimes coses. I poca cosa més. No sé si l'Antoni té una altra versió. Què és el fusterianisme? Jo sí que crec que el fusterianisme existeix. Ah, sí? Contra el propi Fuster i contra la pròpia voluntat de Fuster. En el sentit que Fuster no volia crear un fusterianisme. És a dir, Fuster va crear una idea de què era la valencianitat i què era la catalanitat. I a partir d'aquí, això muta, evoluciona, va prenent forma i en cada context històric, té una influència, té una altra, té uns seguidors o té uns altres. Va ser més transversal del que es diu, la seva influència, també? Absolutament transversal. D'entrada, hi ha molts Fusters. Jo, per exemple, m'he centrat sobretot en el Fuster més literari, més assagista i més memorialista. Sé que això pot semblar que... Amb això pot semblar que no m'interessa la part política, però és que la part política, per exemple, un llibre com Nosaltres els valencians, si no fos un bon llibre, no hauria estat tan mobilitzador. Una de les grans virtuts de les teories polítiques de Joan Fuster és que les va saber transmetre d'una manera amena, erudita, però també amb una voluntat d'estil i una voluntat d'explicar-se ell mateix. I ell es definia fonamentalment com a assagista? Jo diria que sí. Des del punt de vista literari, com un assagista, però també com un escriptor de diaris. De diaris en el doble sentit de la paraula. Perquè molt sovint els diaris íntims, fragments d'aquests diaris, anaven a parar als diaris públics, al periòdic, i a l'inrevés. Però tot plegat, al meu entendre, forma part d'una única obra. En una carta a Josep Pla es lamenta que la necessitat de guanyar-se la vida escrivint li deixi massa poc temps per llegir. Diu, escric molt, potser escric massa coses que no m'interessen, però no hi ha més remei. Havien de guanyar-se la vida. Tant Fuster com Pla, d'entrada, ens fan una pregunta com a camp literari, camp editorial, i és de què viuen els escriptors. La professionalització de l'escriptor és la gran obsessió de tota la modernitat. Si no tens per a menjar, les condicions de llibertat no es donen. No pots dependre de si tindràs la nevera plena de capital simbòlic o de menjar. El capital simbòlic està molt bé, però la gran pregunta és i com me'l faig? Com me'l menjo? A la planxa o guisat? O a la papillot. L'Antoni Rico sí que ha buscat el Joan Fuster més polític, no? Dius que l'omnipresència que Fuster va tenir en la societat catalana durant els 60 i 70 ara gairebé ha desaparegut totalment del relat posterior sobre aquella època. Jo bàsicament
El llibre és el Premi d'Assaig, que bàsicament surt de la meva tesi doctoral. Premi d'Assaig de l'Ateneu De l'Ateneu barcelonès. barcelonès, que surt, com dic, dels 10 anys llargs de recerca sobre la figura de Fuster, però sobretot del que a mi m'interessava, que no era tant la figura de Fuster, que m'interessava moltíssim, i és el que em fa estudiar Fuster, sinó quina és la seva influència i quin és el seu impacte. I sobretot el que m'interessava era l'impacte en l'àmbit polític. I com és possible que una persona que comença a formar-se, que comença a estudiar en una època molt concreta, en plena dictadura, en aquella època del Florido Pensil, del nacionalcatolicisme, com és possible que acaba tenint l'impacte que té, la influència que té sobre l'esquerra, sobre el nacionalisme. A partir d'aquí jo el que faig és estudiar, és tirar de la corda, i el que m'acaba trobant és que sí que és veritat que al final de la seva vida és una persona molt vinculada al nacionalisme, l'independentisme i l'esquerra, però que en el fons és una persona que, com comentava abans Antoni, té una capacitat d'influència enorme i que si anem estirant del fil i anem enrere, veiem que especialment durant l'època de la dictadura i durant l'època de la transició, des de la dreta fins a l'esquerra, des del PSUC al pujolisme, des del valencianisme i fins i tot, podríem posar damunt de la taula, fins al propi blaverisme i espanyolisme, que el converteix en un enemic, Fuster és central. I Fuster marca la dinàmica política, per bé, per mal, però ja està. És aquella figura d'aquell intel·lectual que o bé perquè és un tòtem a cremar o bé perquè és un tòtem a seguir, està allà. I el seu pensament té un impacte que és brutal. Parles, Antoni Martí Monterde, fins i tot d'una articulació, ja que dèiem a la contra, del camp editorial i acadèmic de Catalunya, a vegades antifusteriana. Jo diria que les grans figures són sempre molt inquietants i, malauradament, les universitats durant molt de temps no han sabut què fer amb figures com Josep Pla, com Eugeni d'Ors, com el mateix Joan Fuster últimament. Per què? Perquè posen damunt de la taula una sèrie de problemes que des del món acadèmic no solen enfocar-se gaire bé. Per exemple, la primera història de la literatura catalana contemporània se suposa que havia de sortir de les universitats. Doncs no, va sortir d'un poble que es diu Sueca, a 30 quilòmetres de València, i es diu Literatura Catalana Contemporània, que és un assaig d'història literària fet per Joan Fuster amb una voluntat comparatista i amb unes reflexions teòriques molt, molt interessants. Clar, tot això desencaixa el món acadèmic. I precisament per això jo crec que Joan Fuster no ha estat prou estudiat a les universitats. Dèiem abans això, que potser l'assaig més conegut és Nosaltres els valencians. Va suposar també un punt d'inflexió per la cultura catalana col·lectivament parlant. Ell deia l'assaig no és mai sobre, sinó cap a un tema, és un camí per comprendre. És que Fuster, cal recordar que Nosaltres els valencians el publica a Edicions 62, que al darrere hi ha Max Kanner, hi ha tota una sèrie de persones que el que pensa Fuster els interessa molt. Però més enllà que hi ha una sèrie de persones que els interessa molt el que pensa Fuster i per això l'inciten a escriure aquell llibre i a publicar-lo, el que és interessant del meu punt de vista és l'impacte que té aquell llibre i com l'aparició d'aquell llibre, més després a qüestió de noms i d'altres textos que traurà Fuster, acaba obligant fins i tot el catalanisme, que és una cultura política que estava ja més que construïda des de principis de segle, a replantejar-se fins i tot els límits de la seva nació, de si la catalanitat només s'ha de circunscriure a les 4 províncies del que s'anomena Catalunya. La Catalunya catalunyera que deia Pedrolo. Si va més enllà o no va més enllà, i evidentment això s'emmarca en un context, que és el context dels últims anys del franquisme i els anys de la transició, un moment en què semblava, com deia el poeta, que tot era possible, després ja vam veure que no era ben bé així, que tot no era possible, però que clar, que provoca tota una sèrie de debats i de reflexions, com dic, que van des del PSUC al catalanisme històric. Fins i tot a l'hora de redactar la Constitució, que ara hem commemorat, s'estableix que no hi pugui haver vincles ni lligams federals entre comunitats com potser podia haver defensat en el seu moment. Sí, l'article que prohibeix la federació clarament és un article contra els països catalans. Genera pànic, diguem-ne, uns 11 milions de persones organitzats davant de l'Espanya de matriu castellanocèntrica. Antoni? Tal qual. És a dir, les coincidències no existeixen. És a dir, la federació entre Extremadura i Andalusia no els fa cap problema, no els fa cap por. Jo diria que tampoc no els fa cap por la possible federació entre el País Basc i Navarra. Perquè el problema no és només la possible federació, la federació d'uns determinats territoris que comparteixen una llengua
una estructura social, una cultura, una història i, sobretot, un potencial. És a dir, el potencial que té Catalunya, el País Valencià, les Illes, més el Rosselló, que és el gran oblidat sempre, és impressionant. Llavors, això... I la franja. I la franja, efectivament. Però abans deies que la història de la literatura es fa des de Sueca, també a vegades es pensa en mala idea que la idea de països catalans és una velaitat imperialista sortida de l'Eixample de Barcelona i també surt de l'Albufera, surt de Sueca, a prop de l'Albufera, no? Tot i que Fuster es passa la vida intentant demostrar que ell no s'està inventant res. Ell fa tota una recerca, de fet, té uns textos molt interessants en què va fent recerca en el passat demostrant que el concepte de països catalans ja havia existit abans d'ell. El que passa que sí que és veritat, que és innegable que la força amb la que Fuster defensa la idea i la força de la recepció de la idea, que aquí ja s'ajunta tot una altra vegada, el que comentava abans del context, doncs és innegable que en aquest sentit Fuster és clarament el màxim exponent intel·lectual de la idea dels països catalans. També hi ha aquesta idea, però, a la contra, no mos fareu catalans. Bé, però és que dir no mos fareu catalans és ja una afirmació de catalanitat. A no ser que sigui una impostura i que aquesta frase en realitat l'hagi fet un mèdium. L'anticatalanisme és una forma de catalanisme. I, a més, clar, ara estava sentint la tertúlia i tota la qüestió del 25%. Què haurem de fer? El 25% d'aquesta entrevista en castellà? Bueno... Aviam, el Toni Rico i jo venim del futur. Som valencians. Veniu del futur. I llavors veurem com... I tot això que està passant ara aquí, nosaltres ho hem viscut en els anys 80 i 90 al País Valencià. Amb un afegitó. Al País Valencià s'hi van posar bombes als escriptors. Per exemple, 2 a Joan Fuster. Bombes. Bombes. Per intentar matar-lo, literalment. Això no és cap broma i això no entra en la Constitució. I són unes atemptats que, per cert, no es van investigar mai. Els atemptats contra Fuster. Sí, no es van investigar mai i de fet, a Sánchez Guarner un altre també, i va morir al cap de poc temps. No per la bomba, però sí que evidentment això et deixa totalment depressiu i marcat, no? I en certa manera segurament podríem entendre el retir de Fuster dels anys 80. Bueno, és evident que Fuster acaba la transició molt cansat de la política, molt cansat de ser primera línia, de manifestació, de pamflet, de Permís Octubre... Això és evident. És evident que el resultat de la transició a Fuster no li agrada, perquè no s'adequa al que, diguem-ne, era el paquet identitari fusterià i a la proposta fusteriana en si mateix, no? Però és evident també que, com deia Antoni, clar, que això que s'ha anomenat, des del meu punt de vista, malament, Batalla de València, ostres, l'impacte al final moral, el veure que l'alcalde de València en una manifestació li trenquen el cap amb un pal, literalment, i no passa res, i no s'investiga, que a Fuster li posen 2 bombes i no s'investiga. Tot això al final entra dins d'una lògica que al final Fuster a partir de l'any 82 decidirà quedar-se totalment a casa i apartat de la política i de la primera línia. Del soroll. Potser buscava hores per llegir. Afirmes que Fuster és un autèntic professor de lectura. Clamava, i hem agafat aquesta frase per començar el programa, això, que llegir no és fugir. No, és el contrari. És buscar-se un mateix i buscar explicacions a la realitat. I quan parlo de professors de lectura, parlo d'una cosa molt tan senzilla com que jo, quan vaig començar a llegir a Joan Fuster, de sobte em vaig trobar amb Josep Pla. Però també em vaig trobar amb Michel de Montaigne, amb Voltaire, amb Erasme. Deixa'm ensenyar aquest. Hem d'acostar-nos a València, de Josep Pla, on es veuen en portada Fuster i Pla, no? Que també has seleccionat, tu hi has introduït, perdona. Deies Montaigne... Sí. Clar, però fixeu-vos en el tàndem, és a dir, de Fuster passo a Pla. I això és fonamental per a la meva vida. Però a més és que era pràcticament impossible fer-ho d'una altra manera. Hauria pogut fer-ho a l'inrevés, començar per Pla i acabar en Fuster. El resultat hauria estat molt, molt semblant. Però, clar, la qüestió és que per què en aquest llibre sobre el País Valencià més de la meitat de les pàgines són sobre Joan Fuster? Doncs perquè Pla va intuir que el talent d'un jove assagista aleshores, en els anys 50 i començaments dels 60, era molt potent, que era un gran memorialista, que escrivia diaris, que acabava de publicar El descrèdit de la realitat, un molt bon assaig sobre pintura,
que estava publicant els primers diaris literaris, figures de temps i indagacions possibles, si no recordo malament, en els anys 50. És a dir, troba una ànima bessona a 30 quilòmetres al sud de Sueca. I se'n va cap a Sueca a conèixer-lo. Però, a més, durant els anys 60, quan està preparant la tercera tentativa de l'obra completa, la primera havia estat a Selecta, la segona, frustrada, no va ni començar, amb una editorial que es diu AC, on Fuster sí que va publicar un llibre, que és Diccionari per a ociosos, molt potent, i la tercera és la de Destino. I Josep Pla proposa, com a prologuista, no a cap de les grans figures del Principat, no a cap Patum de l'Eixample o de la Garrotxa o de l'Empordà. Tria a Joan Fuster perquè li prologui l'obra completa. I surt un estudi de més de 100 pàgines sobre d'introducció a l'obra completa de Josep Pla, que al meu entendre, tret d'alguns matisos que el mateix Josep Pla li va retreure, continua sent una de les millors aproximacions a l'obra literària de Josep Pla. No sé si aquest lligam també té aquesta altra lectura política de programa a problema. Pla li va dir a Fuster, una vegada li va dir, vostè no serà un bon polític perquè menja poc i és antipàtic. I Fuster li va respondre que és que ell no volia ser polític. El que passa que ell no va voler ser polític, però és evident que el que va escriure des d'un punt de vista més polític va tenir un impacte enorme, com deia abans, en la política. I malgrat la distància entre Pla i Fuster, que segurament va augmentant amb el pas del temps, perquè en un principi estan molt pròxims. Fuster moltes vegades, una mica abans ho deia, se'ns oblida els seus orígens familiars. Fuster és d'una família conservadora, el seu pare és el primer alcalde del franquisme a Sueca, carlí, una persona honesta, perquè quan veu cap on va el franquisme, com a bon carlí, se separarà del moviment, però és una persona que tu podes llegir a Fuster les seues cartes en els anys 40 i en els anys 50, i és una persona que ell mateix se declara com una persona conservadora, liberal, les cartes amb Xavier Caspi, Miquel Alder i companyia, quan aquesta gent li retreu a Fuster les seues relacions amb l'exili català, que està vist com uns esquerranosos perillosos que viuen a Mèxic, Fuster li diu a Xavier Cas, no pensen com nosaltres, com volen dir, però què passa? Que Fuster, mica en mica, va basculant cada vegada més cap a l'esquerra. Segurament contra la seva pròpia voluntat, en el sentit que l'esquerra i el nacionalisme seran els únics que li faran cas. I això suposa que l'intel·lectual el va cada vegada portant més cap a un terreny que en principi no era el que buscava, perquè de fet, en el fons, Fuster, jo crec que una de les seues frustracions és el no haver aconseguit, en el moment en què ell escriu Nosaltres els valencians i d'altres textos, tenir un impacte molt més gran sobre una burgesia valenciana, sobre una dreta valenciana. Però què passa? Que Fuster, tornem altra vegada a l'antipatia. Fuster és un intel·lectual que no vol fer amics i Fuster diu el que pensa. I si Fuster considera que la burgesia valenciana és l'autèntica culpable de la situació que té el País Valencià i que viu el País Valencià, els ho diu, sense pensar en cap tàctica ni en cap estratègia política que el portés a convèncer aquella burgesia que havia d'actuar d'una altra manera, quan en el fons és el que volia, una mica com Vicenç Vives havia fet amb la burgesia catalana amb Notícia de Catalunya en el seu moment. Es va revisant també des del País Valencià, o sigui, ara mateix, profanar la seva tomba... Va passar fa alguns anys, Sí, però dir ara, el 2021, passaria o... No crec. Això s'ha evolucionat també. Jo diria que sí. No tant com segurament caldria, però penseu que fa només 6 o 7 anys hi havia Rita Barberà d'alcaldessa i el PP amb majoria absoluta aplastant a la Generalitat. Moltes coses han canviat en el País Valencià des d'aleshores. I estic segur que per a millor. Començant perquè la Generalitat ha declarat l'any Fuster. I això, evidentment... Ha declarat en Fuster. Ha declarat en Fuster. Per tant, això ja ens indica que... També segurament perquè la política valenciana cada vegada se sent... Comença una distància... Fuster va acabar convertint-se en un personatge incòmode, per el que deia, perquè és un intel·lectual que no es casa absolutament amb ningú i que, com que no es casa amb ningú, al final el pot estimar molta gent i al mateix temps pot generar anticossos en molta gent, no?
Dèiem que n'haurem d'anar parlant de fuster aquest any que tot just és a punt de començar. Aquí tenim tota aquesta pila de llibres que ja han sortit, aquest i molts més que ja no han sigut a temps d'arribar avui al programa. Aquest altre de l'Antoni Rico, el seu pensament nacional, però encara aquest altre que ja té uns quants mesos més, Joan Fuster, La paraula assaig, i aquest altre de Coma Negra, figura d'assaig. Déu-n'hi-do, no sé si entre la part literària i la part política, el llegat de Fuster ara mateix on brilla més. Entre tots ho farem tot, que deia Joan Fuster. Aleshores, Fuster afegia una cosa interessantíssima, un aforisme també. Les meves contradiccions són les meves esperances. Llavors, aquestes contradiccions entre política, compromís polític a l'estil sartrià, quan en realitat el Joan Fuster de sartrià té molt poc, al meu entendre. A més, hi ha un detall curiós, i és que el fan passar per sartrià, però en canvi qui més llegeix i tradueix és Albert Camus. El Camus. És a dir, una voluntat literària, que no és menys compromesa políticament, però la intervenció política intel·lectual a través de la literatura és diferent. Però no deixa d'existir. Deia Fuster, llegir és l'única cosa que m'ha divertit sempre i no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure o almenys d'intentar-ho aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. Exacte. Doncs moltes gràcies a tots dos, gràcies per haver vingut aquesta nit i no marxeu gaire lluny perquè segur que Fuster en reclama. Gràcies i bona nit. Gràcies.